Se te veu la panxa, macho. La barrila. Sí, amb un Photoshop ho taparem, home. Continuem amb la instal·lació de tot el conjunt d'antenes de l'Antonio LA3 Hotel Xilòfon Quebec, que ja està desitjant que funcioni tot per fer, a veure si m'enganxa fotent comunicats, vale? Vinga, l'Antonio se'n va a fer rodar l'antena. Vale? Vinga. Ja està la cosa finiquitada. Bueno, l'antena ja està girant tota la instal·lació i amb aquest vídeo acabem el reportatge en vivo i en directe de la instal·lació del dipolo de 40, dipolo de 17, antena directiva de 3 elements tribanda i la doble banda a dalt de tot. Ara està girant de nord a nord, antena directiva de 3 elements Fritzel, dipolo de 17 metres autoconstruït, dipolo per 40 metres marca no sé quina d'italià i una Diamond doble banda dalt de tot. Podeu veure, això ja està girant i ja està la cosa finiquitada, només ja acabant d'acabar de lligar els cables amb lateguillos, amb los lateguillos perquè quedi tot ben fet. Vinga, de nord a nord, i bueno, en fi, així està el tema. Bueno, senyors, reportatge acabat per avui.